corrupció! Prou corrupció! Prou corrupció! Prou corrupció! Prou corrupció! Prou corrupció! Bona nit. Ara llegirem el manifest Corrupció no volem saber. A Barcelona, Països Catalans, 11 de l'11 de l'11. Ens hem aplegat aquest vespre davant la Diputació de Barcelona per exigir-li transparència en l'afer de les motxilles, és a dir, els sobresous que il·legalment els presidents de la Diputació